Avui anem a continuar amb els dies de la setmana i el temps, val? Diu, quants dies té una setmana? Anem a comprovar-ho per ací, en aquesta activitat. I així tenim els dies de la setmana desordenats. I ens pregunta, quin dia va ser ahir? Ho sabeu? Ahir va ser dimarts. A veure, dimarts. Quin dia és avui? Pues avui és dimecres. I quin dia serà demà? No, perdó. Sí, dijous. Perfecte. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Ok? I aquests són els dies de la setmana. Aleshores, quants dies de la setmana hi ha? Repassem. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge. 7 són els dies. I ara anem a escriure-los. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, oi, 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 divendres, dissabte, i diumenge. Encerclar de roig els dies que no anem a l'escola. Quins dies no anem a l'escola? Doncs els dos últims. Ai! Dissabte i diumenge. Menuda errada que he fet. Xics i xiques, dissabte dues esses. Espera, vaig a borrar-los. Sabeu què deia ma abuela? Caguera damunt d'una altra caguera, doble caguera. Així que he de fer-li cas, pobreta meua, i no podem fer. Dissabte. Ai, quin desastre. Val, completa la taula. Com havíem dit, si avui és dilluns, ahir era diumenge. Diumenge, dilluns i demà serà dimarts.
Si ahir era divendres, avui és dissabte. Ara no m'equivoque ja. Clar, com no el posem els dies de la setmana, el dissabte no el posem en l'escola. Diumenge. Després del dissabte ve el diumenge. Si demà era dissabte, avui és divendres. I ahir era dijous. Diu, troba l'intrús i ratlla'l. Anem a llegir. Dilluns, divendres, setmana i dimarts. Quin no pega? Molt bé, setmana. Val, i ara en veu alta heu de dir-los als papàs quin és el teu dia preferit de la setmana i explicar-lo per què i en veu alta. A mi m'encanta el divendres. Per què? Perquè estic amb vosaltres i quan acabe el dia puc estar amb la meva filla i el meu home un muntó de temps i és el nostre dia de demanar pizza o comprar pizza o fer-la nosaltres i veure una pel·lícula en la tele. De manta i sofà. Ese és el meu dia preferit de la setmana, el divendres. Besitos!